Des de la Comissió de Lactància Materna hem organitzat la cinquena jornada de lactància materna en el marc de la Setmana Europea de Lactància Materna i diferents activitats que s'han organitzat en el CAP. Ens feia molta il·lusió fer aquesta jornada, ja que feia 2 anys que no l'havíem pogut fer per la pandèmia i l'última va ser a l'octubre del 2019. Que sigui de forma presencial encara ens fa més il·lusió i esperem que us agradi molt. Els objectius d'aquesta jornada estan, que vam parlar des de la comissió, s'han creat al voltant de 2 taules. El primer era explicar diferents realitats socials amb la seva visió sobre la lactància materna, amb 3 xerrades, una sobre feminisme i lactància materna, la segona, les dones que tenen trastorns mentals i la lactància materna, i l'últim, fer un resum del que ha passat durant aquests 2 anys i escaig de pandèmia sobre la lactància materna. Després, la segona taula seria sobre noves realitats i coses noves sobre la lactància. I hi ha 2 xerrades, en què la primera és l'extracció de calostre durant l'embaràs del risc i l'última, diabetes i lactància materna. Com sempre, ens agrada acabar aquesta jornada amb una experiència cultural i aquest any ens han fet un petit recull de contes infantils que parlen sobre lactància materna i tindrem una petita sorpresa al final en què hi haurà un conte contes que ens explicarà un d'ells. Espero que us agradi i us invitem a tots a venir i a gaudir-ne. Moltes gràcies.